Hola, jo sóc la Laia I jo la Gemma. i benvinguts a un nou episodi de Bata I Bota. Bon dia, Laia. Hola, Gemma. Com estàs? Bé? Sí? Sí. Avui vinc a parlar-te d'un tema que a mi personalment em sembla molt interessant i crec que et sonarà una miqueta perquè ho vam fer a l'assignatura d'Ecologia Evolutiva. Vale. No sé si t'agradava aquesta assignatura. Sí, era interessant. Era molt complicada, més del que semblava, però quan començaven amb les matrius i així, Sí, no, era xungo. era bastant xungo, vull dir... Sí, jo avui intentaré que no es faci molt dens, explicar-ho de manera senzilla, a veure si me'n surto. I et volia parlar de l'altruisme a la natura. Vale. Tu creus que existeixen els comportaments altruistes a la natura? Em pilles aquí una mica contrapeu. No sabria què dir-te, perquè si ho portes al tema de la filosofia on la màxima aspiració és la felicitat, aleshores et diria que no, perquè tu el que fas ho fas per tu ser feliç. És que, clar, No ho sé. És un tema complicat, perquè moltes vegades també ara, a través de les xarxes socials, ens arriben vídeos de moments així, com per exemple jo fa pocs dies vaig veure un grup de balenes amb un dofí jove que semblava com si l'haguessin com inclòs al grup, per dir-ho així. I clar, nosaltres quan veiem això diem, ai, que bonic, no? I Sí. ho ensucrem molt tot, quan jo crec que la realitat no és tan així. Sí. Ara ho Sí. veurem. Abans de començar, però, et volia preguntar si recordes el concepte de fitness. Ah, Gemma, és el meu malson de tota l'assignatura. No sé quantes vegades ens van preguntar què era la fitness i a dia d'avui encara no ho sé recordar. És una pregunta clau, sí. La fitness és un concepte bastant important. Per resumir-ho molt, és la probabilitat que té un individu de reproduir-se o de sobreviure, Vale, per dir-ho així. Com més fitness, millor. vale. Per tant, tots els individus el que intenten fer és això, maximitzar la seva fitness. Llavors, en biologia, un comportament altruista és aquell a través del qual un individu, diguem que fica en risc la seva pròpia vida Vale. per tal d'ajudar o beneficiar un altre individu. D'acord. Clar, llavors això és una mica contradictori, perquè diguem que l'individu que està sent altruista s'està perjudicant a ell mateix. Vale. Està Sí. disminuint la seva fitness, perquè potser per culpa d'això no es podrà reproduir o està ficant en joc la seva supervivència. Llavors és com, ostres, per què... Per què ho fa, això? Per què ho fa, no? Si no treu benefici, per què es posa en aquest risc? Sí, els humans, clar, això és una mica diferent, perquè entenem l'altruisme també com des de la part de l'emoció, no? I com que hi ha una intenció darrere d'ajudar l'altra persona. Això amb els animals no té per què ser així. Val. L'altruisme biològic no es mesura en termes de la intenció que hi ha darrere, per dir-ho així, sinó en termes de fitness, Val. vale? Que hi surt guanyant el receptor i l'emissor pues, es veu perjudicat. I, de fet, un dels exemples més clars d'altruisme és amb organismes que clarament no tenen aquest tipus de consciència més desenvolupada, com són els insectes. Vale. Tornant al tema de per què haurien evolucionat aquest tipus de comportaments més altruistes, inicialment es creia que era per un tema de selecció de grup, és a dir, pel bé de l'espècie. Imaginem un grup, per exemple, dels monos de Vervet, que fan una mena de cant, que és com una senyal d'alarma, quan detecten la presència d'un depredador. D'aquesta manera avisen a la resta d'individus del grup que hi ha un perill. Vale. Això no tots ho fan, o sigui, hi ha que ho poden fer, n'hi ha que no, però clar, representa que al fer aquesta senyal d'alarma també t'estàs ficant en risc a tu mateix, perquè li estàs dient al depredador «Ei, estic aquí!» Saps? Llavors estàs avisant a l'altre, però a la vegada estàs com captant aquesta tensió. Clar, el tema de selecció de grup ho justificaven una mica d'aquesta manera, com imaginant un grup on hi hagi algun individu d'aquests més altruistes que doni aquesta senyal d'alarma i un grup on els individus siguin molt més egoistes i no facin aquesta senyal. Clar, la justificació era una mica, segurament sobreviurà més el grup on hi hagin individus altruistes i aquests individus es comportaran així com pel bé de
de l'espècie. Ui, vigila amb això. Vigila amb la frase aquesta de pel bé de l'espècie, que no li agradava gaire al profe d'ecologia, Perquè no és veritat. Ah. Aquest era l'argument que deien inicialment. Després s'ha vist que això no és així. La selecció de grup no existeix com a tal i l'argument aquest tampoc. Vale. O sigui, els individus no es comporten d'una determinada manera pel bé de l'espècie. No. Vale. El que s'ha vist és el que va proposar el William Hamilton, que es coneix com la teoria de la fitness inclusiva o la kin selection. Vale. Que aquesta teoria ens diu que els comportaments altruistes poden evolucionar si van dirigits als membres d'una mateixa família. Vale. És a dir, si es dirigeixen a algun individu amb qui tu tens una relació... vincle. Sí, un parentiu, una relació genètica. Per què? Perquè si aquest individu sobreviu, hi haurà una part dels teus gens que també sobreviurà, perquè tu comparteixes... un percentatge genètic amb aquell individu. Exacte. Per tant, és una mica com el gen egoista, entre cometes, de anem a ajudar no sé, al meu germà a sobreviure, encara que jo potser no ho faci, perquè una part del meu material genètic passarà a la descendència a través d'ell. És millor que el teu germà sobrevisqui per tal que ell es pugui reproduir que morim tots. Exacte. Seria una mica això. Per tant, normalment, com major és el parentiu entre dos individus, més comportaments altruistes hi haurà. D'acord. I això és una mica el que passa amb les formigues i les abelles, que tenen una estructura social bastant particular. Sí, amb la reina... Exacte, hi ha una abella reina, per exemple, que és la que es reprodueix, i després hi ha les obreres, que dediquen tota la seva vida a protegir, construir i protegir el niu, per dir-ho així, i a cuidar de la reina i cuidar de les larves, però elles en si mateixes no es reprodueixen. D'acord. Per què ho fan, això? És una mica complex, hem d'entrar una mica en termes de genètica, i és que tant les abelles com les formigues segueixen un sistema haplodiploide. Haplodiploide. Què vol dir això? Normalment, la majoria d'animals tenim 2 cromosomes, vale. 2 còpies. En el cas d'aquest tipus d'insectes, no presenten cromosoma sexual. Vale? Com es determina si és un mascle o és una femella? En funció de si l'ou està fecundat o no. Vale? Si els ous fecundats es converteixen en femelles i els no fecundats en mascles. És a dir, que si tens una còpia genètica, ets un mascle, i si tens 2, ets una femella. Exacte. Els mascles tindran un únic cromosoma, són haploides, en canvi les femelles en tindran 2. Clar. Això què comporta? Que les femelles, les que són germanes, comparteixen un 75% de l'ADN. Això és una bestiesa. És altíssim. En canvi, els mascles en comparteixen molt menys. L'explicació una mica d'aquesta estructura és que les femelles, si es reproduïssin, les obreres, el grau de parentiu que tindrien amb els seus fills seria menor que el que tenen amb les germanes. Té sentit. Llavors, per això, les obreres com a tal no es reprodueixen, sinó que es dediquen a cuidar de la reina i de les seves larves, que seran les seves futures germanes, perquè són amb qui presenten un grau de parentiu major. És una mica... És estrany. Vull dir, com el comportament aquest de la natura és estrany, curiós. Sí, en aquest cas tot es dirigeix molt a això, a través de la genètica. Sí. Al final pot semblar des de fora com, ostres, mira que amables són, mira que maques, no? I bueno... Doncs tampoc són tan al final altruistes. És la manera com de transmetre més gens, no? Sí. A partir de la kin selection també es pot explicar una mica la teoria de l'envelliment. Vale, això com ho expliques? Ara t'he desquadrat, no? Sí, una mica. Vale, seria una mica explicar per què els individus envellim i deixem de reproduir-nos, però tot i així no ens morim a la que s'acaba el nostre període reproductor. Per exemple, nosaltres els humans. Bueno, els homes és un cas a part, però en el cas de les dones passem la nostra època reproductora i tot i així encara se'ns allarga la vida durant un període de temps força llarg. Ja entenc per on vas. Sí, que arriba la menopàusia i que continuem vives. Exacte. Això per què, no? Perquè si al final l'objectiu és reproduir-nos, perquè un cop ja no ens podem reproduir encara seguim en vida. Doncs és una mica per poder invertir aquests esforços
en les futures generacions, en els nets o bé amb la cura d'altres parents. Que això es coneix amb el nom de la hipòtesi de l'àvia. Vale, ja sé per on vas. Sí, al final d'aquesta manera és com estem afavorint la supervivència dels nostres descendents. Els estem ajudant. Sí. Vale, fins aquí hem estat parlant de casos d'altruisme, però sempre entre individus que estan emparentats entre ells. Vale. Però com s'explica l'altruisme entre individus que no estan emparentats? Ni idea. Es produeix a través de la reciprocitat. És a dir... Tu m'ajudes a mi, jo t'ajudaré a tu. Si jo et rasco l'esquena, tu me la rasques a mi un altre dia. Vale? Perquè això passi, però, els individus han de ser capaços de reconèixer-se entre ells. Val. I en recordar-se'n. La Laia em deu un favor. Em deu una rascada d'esquena. D'aquesta manera, clar, jo et faig un favor a tu, però si tu no me'l tornes, jo me'n recordaré. I ja no et tornaré a ajudar. O potser els dic als altres, ei, no ajudeu a la Laia perquè és una egoista. I et fem el buit. Saps? Va una mica així, amb el mecanisme de... Bueno, amb el tema de la fama o la reputació. Vale. Per dir-ho així. I això és el que passa amb el cas dels ratpenats vampirs. Ah, tornem al començament. Que aquests ratpenats ja vam explicar que s'alimenten de la sang del bestiar. Sí. I s'han d'alimentar sí o sí cada 36 hores almenys, perquè si no es moren. Llavors, sempre surten a caçar i el que s'ha observat és que les femelles tendeixen a compartir sang amb aquells que no han tingut sort aquell dia pel motiu que sigui i no s'han pogut alimentar. Vale. I d'aquesta manera, en un futur, elles s'asseguren que si un dia no troben aliment, alguna altra femella les alimentarà. Sí, i el que s'ha vist és que les femelles d'aquesta espècie de ratpenat poden viure fins a 15 anys, en canvi els mascles, que no solen fer aquest tipus de comportament, tendeixen a viure a la meitat. O sigui, perquè vegis que... Això diu molt. Això diu molt. Ara bé, no sé si coneixes el dilema del presoner. Em sona. Recordo que me l'han explicat, però no l'acabo de... S'utilitza una mica per explicar si a la natura hauríem d'esperar comportaments altruistes o no. Vale. Una mica el que debatíem inicialment. Ens hem d'imaginar 2 detinguts que han estat acusats d'un crim. Vale. Com podem ser tu i jo. D'acord. Vale? I la condemna que s'imposa a cadascú depèn una mica de si escollen confessar i trair a l'altre detingut i dir va ser ell, o bé encobrir-lo. Vale? I cooperar. Llavors, si els dos callen i no diuen res... Vale, tu no em delates a mi, jo no te delato a tu. Exacte. Haurem d'estar 2 anys a la presó. Val. Si les dos confessem, en plan ha sigut l'altre i viceversa, anirem 3 anys. 3 anys. Ja ens costa una miqueta més. Però l'opció així més diferent és si jo et delato, però tu no em delates a mi, jo aniré només 1 any a la presó i surto guanyant, en canvi tu hi aniràs 4 anys. Vale, això ja no m'agrada tant. Clar, llavors el tema està en què hem de suposar que no sabem què farà l'altre individu. Hi ha un 50% de possibilitats que ens delati o un 50% de possibilitats que sigui bo i no digui res i cooperi amb nosaltres. Clar, com que la pitjor opció és que jo calli i l'altra persona em delati, si jo no sé què farà, el més intel·ligent per mi és delatar-lo, independentment de si ell em delata a mi o no. Llavors, això explicaria una mica perquè ara a la natura la cooperació no és una cosa que s'esperi de forma general. A no ser que les probabilitats de que l'altra persona cooperi amb mi ja no siguin 50-50, sinó que siguin una mica majors. Per exemple, perquè és algú de la meva família o perquè jo conec aquesta persona i ja hi ha un vincle. Si jo sé que aquesta persona segurament cooperarà amb mi, llavors jo seré més propens a cooperar. D'acord. Però si no, jo delataré. Llavors sempre es diu que a la natura la tendència a fer trampes és molt elevada. Per tant, no ens podem fiar de res. De res. Perquè, bàsicament, l'altruisme cobra sentit des d'un punt de vista dels gens, no des de l'individu. Perquè al final els gens el que volen és maximitzar les còpies d'ells mateixos en la descendència i l'individu és com el vehicle per aconseguir-ho. I per últim, volia comentar-te el tema de l'adopció. D'acord.
que hi ha diverses espècies tant de mamífers com d'ocells en les que s'ha detectat aquest comportament. Encara que sigui un comportament rar, és més freqüent del que sembla. I és un tema molt discutit amb la biologia evolutiva, ja que els pares adoptius no transmeten cap gen a la descendència. Així com l'adoptat sí que tots hi veiem com que té un benefici clar, perquè segurament gràcies a aquesta adopció podrà sobreviure, per part dels pares costa entendre quin motiu hi hauria darrere. I et parlaré de 2 casos. Primer volia parlar dels pingüins emperadors. Ai, mira, just estava pensant d'això, perquè l'altre dia vaig veure un vídeo al qual hi havia 2 pingüins mascles que es veu que es van enamorar entre ells i estaven cuidant una pedra. Perquè volien tenir un fill i no podien, i van estar cuidant una pedra i es veu que són d'un zoo o així, i hi havia una parella que tenia un pingüí petit i que no el podien cuidar. I van decidir canviar-li la pedra per al pingüí i el van adoptar. Ostres! Una història molt maca. Jo havia llegit una història similar, però com amb una bola de neu. Sí. Amb els pingüins passa molt. Bueno, jo vaig trobar un estudi que es va fer això a l'Antàrtida i van observar nombrosos casos d'adopció o ja de segrest o robo. Segrest o robo? De cries, Sí, les 2 coses. Vull dir que a vegades hi havia els pares allà, però anava un altre individu a robar-li la cria. Que fort. Clar, és com, ostres, sí que és veritat que normalment aquestes adopcions, entre cometes, duraven pocs dies i no solien acabar molt bé, explicaven. Clar, imagino que amb un zoo i tot això les condicions ja són diferents. Però una mica l'explicació que hi van trobar darrere estava relacionada amb una hormona, la prolactina, que es veu que, a diferència de la majoria d'ocells, els pingüins mantenen uns nivells de prolactina molt alts durant tot el període de cria. I, encara que perdin la cria, segueixen mantenint aquests nivells. I la prolactina es coneix com l'hormona de la maternitat, perquè el que fa és que ajuda a mantenir un vincle fort entre els pares i les cries. Llavors, clar, es creu que els nivells tan elevats d'aquesta hormona és el que faria com que els hi cridessin tant l'atenció les cries que veuen per allà i intentin arreplegar-ne alguna. I es veu que van provar amb uns quants pingüins rebaixar aquests nivells de prolactina i llavors la freqüència d'aquests comportaments disminuïa molt. Van haver-hi menys segrestos de pingüinets. Vull dir que a vegades no és tan maco com sembla. Sembla. I per últim, un cas molt curiós que he vist també és el dels bonobos. Que els bonobos són un dels parents més pròxims a l'espècie humana i ja s'havia observat, també amb ximpanzés i altres espècies de primats, l'adopció de cries per part d'altres membres de la família o inclús membres que no estaven relacionats genèticament però sí que tenien un vincle entre ells, perquè al viure en grup ells són capaços de reconèixer i creen vincles socials. Llavors, en cas de que la mare biològica es morís, algun altre membre del grup, fos de la família o no, sol fer-se càrrec d'aquesta cria. Però el que sorprèn és que en un estudi que vaig veure publicat de l'any passat van detectar 2 casos de 2 femelles de bonobo que adoptaven per primera vegada que s'hagi detectat, una cria d'un altre grup social, amb el qual, que se sàpiga, no hi havia cap relació prèvia entre grups. Sí que és veritat que és això, solen viure en grups socials i a vegades es troben entre ells i es relacionen entre ells per curts períodes de temps, però es desconeix la relació que hi havia darrere. S'estan treballant amb diferents hipòtesis perquè, per una banda, es creu que l'adopció podria ajudar a la mare o al pare biològic perquè pot adoptar tant un mascle com una femella. Sí? Es creu que els podria ajudar a agafar com a experiència. Potser si són joves, això els ajuda com a guanyar experiència i millora la supervivència després dels fills que tinguin ells. Els fills propis. Exacte. O també els podria ajudar a augmentar de rang social, perquè al final aquest futur individu, quan creixi, es pot convertir en un bon aliat per ells i fer-los pujar com de rang, per dir-ho així. No? Però en el cas d'aquest estudi era molt curiós perquè la primera hipòtesi quedava bastant descartada, perquè una de les mares ja tenia 2 cries. A més dependents, vull dir, encara eren petites i estava com amb les 3, cuidant a les 3 a la vegada. I l'altra mare es creu que ja estava com a la postmenopàusia.
Vale. Ja havia tingut fills que ja havien emigrat amb altres grups i tota la història. Per tant, experiència ja la tenien de sobres. I el tema de millorar el rang social ho podria explicar, però... No sembla que convenci però gaire. sí, no acaba de convèncer, sobretot en el segon cas, perquè és això, la primera Sí. mare ja tenia 2 altres cries, per tant, tampoc és com una cosa necessària. I realment s'està treballant com amb la hipòtesi de l'altruisme més com el coneixem els humans. D'acord. Vull dir, en un sentit d'emoció i intencions darrere. D'acord. O sigui que potser sí que algunes espècies més properes a nosaltres realment són capaços de dur a terme aquests comportaments com amb una intenció més d'ajudar els altres sense cap altre factor darrere. Tot està per veure. Tu ho has dit. Fins aquí el podcast d'avui. No sé què t'haurà semblat i si us haurà agradat a la resta. Va, segur que sí. A mi ja m'has guanyat quan has parlat de pingüins. Encara que siguin Podem parlar més de pingüins un altre dia. Pingüins segrestadors. Pingüins segrestadors, sí. Cuidado amb els pingüins. Doncs bueno, deixem el podcast aquí. Esperem que us hagi agradat i res més. Ens veiem en el proper podcast. Ens veiem, que vagi bé. Stay curious. Adeu. Adeu.